Jo em projectava molt cap al futur quan era programador teatral, però un dia va caure un llibre a les meves mans que es deia La màgia del present, i a partir d'aquí vaig començar a no pensar en el futur. Els meus amics em deien que anava molt despreocupat i jo contestava que havia de disfrutar del moment, que se'ns escapava la vida i fins i tot vaig arribar a dir que el futur no existia. No em digueu com, però al final vaig acabar al psicòleg i em va fer concentrar en el passat, en els meus orígens, que des de quan no m'agradava la nata muntada, que des de quan no visitava un museu, i així és com vaig anar interessant-me per la història universal. Però vaig anar retrocedint i al final vaig pensar en el no res, en el buit universal. Total, que ara em dedico a la filosofia. Ah, per cert, que no se m'oblidi, d'aquí 2 setmanes tinc hora pel psiquiatre.